Últim partit del vòlei Sant Pere i Sant Pau, que també tanca així una primera volta que continuarà una jornada més per molts dels seus oponents. No es pot fallar contra un Xàtiva sobre el paper de menor nivell i que va descansar la setmana anterior. L'últim compromís dels valencians va ser aquí mateix, a Torredembarra, i amb triomf del Cèbol per 3-1. El resultat, però, reflecteix alguns dels perills de rebre un Xàtiva que, amb 9 punts en 8 jornades, se situa a 10 del vòlei Sant Pere i Sant Pau, que qualsevol concessió pot ser perillosa. L'exemple són els torrencs, que guanyaven còmodament 2-0, que tenien encarrilat el tercer set i que van acabar patint més del compte. El vòlei Sant Pere i Sant Pau, però, ha experimentat tardes de joc de gairebé tots els colors enguany. Ja ha sumat 3 victòries per la mínima, l'última d'elles la setmana passada i a la pista del Mediterrani. L'Illa Grau i el Barça encapçalen la Superliga 2 amb 5 i 3 punts més, respectivament, la distància que separa Tarragona de la fase d'ascens. No hay rival fácil, los que están abajo tampoco son equipos fáciles, así que si no estás bien puedes perder contra todos. Así que, sobre todo jugando en casa, lo tenemos que sacar. Estamos bien, los chicos están trabajando bien. Los partidos que hemos perdido de momento eran partidos complicados. Lo que hemos ganado lo hemos ganado bien. Partidos también complicados que lo hemos ganado, así que los chicos lo están dejando todo, están trabajando bien y son pequeños detalles de estar arriba o estar a mitad de la tabla o abajo. Así que de momento estamos contentos. El vòlei Sant Pere i Sant Pau Xàtiva es disputarà dissabte a les 8 del vespre. El pavelló del barri no acollirà cap altre compromís oficial del sènior masculí fins al 22 de gener.